Buenas. Hola, bon dia. Què tal, Aleix? Vale, soc l'Agustí. Hola, Agustí. Vas al peu al fre? Vas còmode, la posició? Sí, jo crec que sí, estava per una posició, sí. Perfecte, Agustí. Bueno, has agafat algun altre abans o alguna cosa? No, no? M'imagino? Sí, alguna vegada... Poder així no, no, sí, no. No, dic d'aquests, en Ferrari, d'aquests que tenim No, aquí. diguem que no. Vale. Bueno, Agustí, a veure... 80 quilòmetres. Què vols, canvi automàtic o amb lleves? Amb lleves. Amb lleves, va, doncs perfecte. Peu al fre, posa primera per pujar i per baixar. No, és de limpia. Hòstia, sí. Sí. Ja passa. Aquí, vale. Vale, doncs ara quan ens toqui pista. I el limpia el traiem perquè Sí, és ridícul. Vale, som-hi. Vale? Sí. Posa segona. Quan vagis a canviar, intenta preparar-te les mans amb antelació, perquè si no passa que la gent li dona límpia, Sí, per això. Pots accelerar, Si tinc frenar més fort, no tinguis por a frenar més fort, vale? El cotxe no clava de frenos ni de conya. El circuit el coneixes? Primer intenta baixar la velocitat una mica i després la redueixes. I puja una marxa més, aniràs més còmode. Una marxa més aniràs més. Ja, ara? Sí. Perquè si no vas... I el cotxe te sortirà de potència. Vas... Frena fort que et coles, Frena fort que et coles. Aquí dosifiquem molt, l'entrada es tanca moltíssim. La baixada. La baixada està bé. I ara encara la recta principal. 3 voltes, oi, tens? Sí. Recta principal. I ja podem obrir gas. Canviem. ¿Qué deixes en el freno? Sí, no deixis en el freno, continua frenant. Vinga, som-hi. Sobretot, si et dic que frenis, no deixis en el freno. El més important. Aquí que se tanca molt, espera que avisarem per ràdio. Campo detrás del Ferrari. Puja una marxa. I valent per allà. Frenem, que ens el mengem. Segurament ens tardarà, Passarem a la recta. Gas. Canvia de marxa. Dosifica. Canvia. No és que farem, Frena. Molt bé. Espera't a reduir, no redueixis.
Ara. Aviso per ràdio. Lambo detrás de Spider. Què faig? Per l'esquerra. Frenes una mica. Vinga, cap a dalt. Frena fort. Distança amunt. Frena. Baix. Frena. No pas. Molt bé. Baixa sense abans. He deixat una perquè el total de l'acció està accionant, està remant, llavors no et fa cas, que li donis gas. Frena, pas. Si dic frena. Escolem, doncs et deixes òbvies. Agustí, després d'aquí ja has d'entrar. Han d'entrar ja? Sí, són 2 passades per recta, són 3 voltes. Puja una marxa, deixa que refrigeri una mica, que no canti molt. No deixis la sabata que li fots, Agustí? Allà vaig fotre diners. Ja, però anava escolat, no per córrer Sí, allà a la filla de l'ha passat. Baixa una miqueta, anem a 40 o 50 per aquí. Per córrer sí, però hem de córrer segurs, vale? Si jo no tinc cap problema en que corris, però que no ens colem. Frena una mica, on està l'home de negre. Molt bé, les 12 a l'hora. Bueno, molt bé, Agustí, encantat, Petit, no? Una miqueta, però bueno. Petits. Estàs tot el dia aquí. Home, he patit perquè he dit frena i has deixat el freno, tio. Has frenat i després... Perquè allò l'acostum de fer 2 manxades No s'ha de fer 2, s'ha de fer una... Una i fuera. No, frenada regressiva. Escolta al principi i afluixar. Això és escola antiga, saps? Lo de les 2 manxades és escola antiga, de quan no hi havia ABS ni res. Ja, però això ho has de fer si el cotxe clava. Si no, és una forta i després dosifiques. Però si has deixat de cop i llavors hem sortit... Sí. Clar. Bueno, Agustí. Sento haver-se fet No, home, no. Vinga, vagi bé.